Fa molts anys que hi ha molta gent que treballa defensant o impulsant la proposta d'una renda bàsica universal com una de les eines, no?, per erradicar la pobresa, per revertir les desigualtats, però sobretot jo crec que és interessant poder definir el marc de què és la renda bàsica universal i després, no?, una mica per què serveix o per què pot ser útil. La renda bàsica fa molts anys, com deies, efectivament, que s'està defensant i és molt fàcil de definir. És una assignació pública, monetària, universal i incondicional. Una altra cosa és que si s'entén cada un d'aquests aspectes, que crec que potser el que caldria explicar una miqueta més és incondicional i universal, perquè pública i monetària no té dubtes, és la gran diferència en tots els subsidis condicionats que hem conegut al llarg de l'estat del benestar, els estats que han tingut estats del benestar desenvolupat, o per exemple l'ingreso mínimo vital, que no té res a veure, que és una paga no per pobres, sinó per extremament pobres. Hi ha l'element incondicional i d'universal, que crec que molt probablement són els que cal explicar una mica. Incondicional, efectivament, és potser la part més característica, una de les parts més característiques significa això, que tu no has de demostrar ni que ets pobre, ni que tens determinats nivells de deficiències o de problemes mentals o físics, digue-li com vulguis, no? Tu no ho has de demostrar. Simplement pel fet de ser ciutadà, ciutadana o resident acreditat, doncs tindries aquest dret. I universal vol dir que, efectivament, totes les persones de l'àrea geogràfica, si estéssim parlant de Catalunya, doncs totes les persones de Catalunya, simplement per estar censades, a part de ser ciutadans i ciutadanes, doncs tindrien dret a la renda bàsica. Pot ser una eina també en clau antiracista, no? En aquesta voluntat que sigui universal, si tu poses la gent que només pel simple fet de portar un any visquent aquí percebi aquest ingrés, independentment de si té o de la seva situació administrativa legal, dones ja dret de ciutadania també, no?, a través d'això. Bueno, dret de ciutadania no, perquè en realitat la ciutadania són altres coses també, no?, però efectivament el dret a rebre'l, per suposat, per suposat. Però és que la renda bàsica al mateix temps és, com alguns hem intentat defensar de fa temps, és crear les condicions a partir de les quals és quan podem començar a parlar de llibertat. És a dir, una persona que no té l'existència material garantida no pot ser lliure, simplement. Sí, és impossible. Sí, sí. I per això, per cert, amb les circumstàncies actuals de la pandèmia, no només s'ha parlat d'una renda bàsica, sinó d'una renda màxima. La pandèmia ha fet aflorar molts debats que són molt interessants i que era necessari abordar. Però jo et diria, l'altra gran controvèrsia al voltant de la renda bàsica, no, és, hi ha qui argumenta que si existeix la renda bàsica llavors la gent no tindrà al·licients per buscar feina. Ja ho entenc, aquesta objecció, però precisament hi ha molts arguments, però dos, així molt ràpids, que contrarresten aquesta preocupació. Una és, tots els experiments pilot que s'han fet no permeten, i en llocs culturals tan distints com Finlàndia, Barcelona, Namíbia o Canadà, per exemple, o la Índia, o trossos a algun lloc de la Índia, no permet treure aquesta conclusió. És, empíricament, les conclusions són contràries a aquestes. No? Això per una banda, però per l'altra, és que justament les crítiques, almenys la que jo m'he trobat al llarg de tots aquests anys, almenys per part de molta gent, és que confon la renda bàsica amb una renda condicionada, sigui la que sigui. I la renda condicionada, qualsevol d'elles, sí que té el problema aquest, de que el fet de ser incompatible amb una altra font de renda és el que crea tècnicament el que és conegut com trampa a la pobresa. Però és que és això, que una persona ha de tenir té l'opció de dir, home, si renuncio al subsidi, canvi d'aquest treball, que segurament serà un treball de merda, que potser li durarà 2 o 3 mesos, perdo el subsidi, després per recuperar-lo, però el lloguer l'he de pagar cada mes. En fi, aquest problema. En canvi, una renda bàsica, no? I això com es paga? No? Té a veure amb el que tu plantejaves ara, no? De que la rep tothom, però no vol dir que tothom hi guanyi, no? Que vol dir que aquí llavors hi ha l'IRPF posterior que corregeix això i redistribueix, però alhora és com es paga la renda bàsica? Si representa que tenim un estat absolutament, o unes administracions absolutament endeutades. Seria la pregunta també que fa com molta gent, no? Clar, és que en realitat fixa't que mitjançant una reforma de l'IRPF, el que estàs és carregant el 20% més ric, no?, que pagaria més encara que rebés la renda bàsica, però l'altre 80% de la població
guanya. I a més, una de les coses que és impressionant, almenys per mi, que és que tota la pobresa s'acaba. Matemàticament es pot demostrar com si tu dones una renda bàsica igual almenys al llindar de la pobresa que està exempta, això és interessant sí. dir-ho també, de l'IRPF, acabes amb la pobresa. Jo crec que en paral·lel l'altre gran element, sobretot en tema de redistribució de riquesa i ja no només de renda, que seria, té a veure amb tot el que és els més impostos, no? O seguir gravant el que són grans fortunes o gran capital, que seria independent d'aquest IRPF. El 10% més ric, el 10% en patrimoni, no només ara sí. amb IRPF, sinó en patrimoni i també en renda, recaptaria la increïble quantitat en el Regne d'Espanya de 96.000 milions d'euros. Que aquesta quantitat, a part que és immensa, no me la... No et fas una idea, no? Doncs imagina, totes les pensions públiques estan per sota. És a dir, això és més que totes les pensions públiques. Per tant, la renda bàsica i la renda màxima són altament complementàries segons la concepció republicana. Renda bàsica, ja hem dit, garantir el dret a l'existència de tota la població, però la renda màxima és per la llibertat de la majoria. Perquè no poden haver-hi grans fortunes tan grans, valgui la redundància, que el que fan, per definició, és no que hi hagi una gran diferència de renda si, o de riquesa, sinó el que passa és que afecta la llibertat de la immensa majoria, perquè qui és tan ric té la capacitat d'influir en les condicions materials d'existència de la immensa majoria de la població. Per tant, renda màxima i renda bàsica van de la mà. Una renda bàsica tal i com està concebuda amb un model com tenim en aquest país, no? També de molta despoblació o del món rural, perquè la gent allà no té oportunitats per treballar o té feines molt estacionals, no? Ens pot permetre també una lògica de evitar el despoblament. Sí, sí, i fins i tot hi ha hagut algunes propostes, o que he sentit al llarg d'aquests anys, després s'ha concretat potser en poca cosa, però era rendes bàsiques o una renda bàsica a les zones rurals, per exemple, d'Astúries, me'n recordo, no? I la cosa era, home, deia una crítica, però llavors la gent anirà a viure allà, precisament perquè és el que volem. Sí, clar, però hi ha una part... Que vagin allà, no? Per suposat. Ara, també és veritat que a la renda bàsica no se li pot exigir més del que pot donar. No, és evident. És una eina que no per si sola, no?, converteix ni el país en un país feminista, on hem erradicat les desigualtats de gènere del patriarcat. I hem solucionat el canvi climàtic, tampoc. No, però que posen, o és una eina que permet, amb altres polítiques que hi ha d'haver, no?, començar a revertir certes situacions. Sí, sí. Per exemple, una de les coses que moltes vegades he citat, però és que per mi em va il·luminar. Estic parlant de principis de segle XXI o finals de segle, de l'altre segle, del segle XX. I amb un debat, amb un dirigent de la patronal catalana per ràdio, no? El diu, off the record, clar, em va dir, diu, no, realment això de la renda bàsica és una cosa que no crec que hi hagi problema de calés, perquè fem números i segurament surten. El problema és que els treballadors tindrien un poder de negociació que no tenen ara, perquè els hi hem de donar, no? Va captar ràpidament, perquè clar, és una de les coses importants, amb una renda bàsica molta gent, especialment joves, no acceptarien treballs de merda que actualment estan obligats a acceptar, perquè l'alternativa és no tenir feina. No, hi ha el debat, no?, de, que jo ara deia també abans, no?, és a dir, hi hauria una part dels poderosos o dels rics que s'oposarien a la renda bàsica, però independentment d'això, no?, és a dir, és factible que ara, no?, és a dir, en els propers mesos, en el marc actual que estem, aprofitant que la renda bàsica ha estat a l'agenda política de molta gent, dir, doncs ara a partir del 2022, ja dic 2022, apliquem la renda bàsica universal a Catalunya. A Catalunya el 2022 crec que no es podria aplicar, tot i que es podria aplicar molt millor la renda garantida de ciutadania, per entendre'ns, perquè només es pot finançar, tal com està feta la cosa, per part del govern espanyol o per part de la comunitat basca i navarresa. Ells sí. A Catalunya vam fer fa anys un projecte de finançament, però amb una ficció, que econòmicament no té problema, però políticament sí. I era que Catalunya tingués tota la sobirania amb els impostos. I, evidentment, que tot l'IRPF, no el 50%, sinó tot l'IRPF, que genera Catalunya, per això dic que des del punt de vista de l'economia no té problemes, no?
però clar, des del punt de vista polític, com sabem, no? Té algun problema la independència o la sobirania, simplement fiscal. Sí. I aleshores sí que es pot finançar. Per què? Perquè hi ha la capacitat financera, la capacitat fiscal per poder finançar una renda bàsica. Posar el debat sobre la renda bàsica sobre la taula, ara en el marc, tornar a posar el debat sobre la taula, no, de la capacitat real, no, de prendre decisions o de, com deies tu, no, de la sobirania fiscal, política o econòmica que existeix a Catalunya, i per tant la necessitat de, com una eina, no, que jo crec que com nosaltres com a CUP creiem que és una eina que ha de poder ser implantada perquè és útil i bàsica per garantir drets per la gent, doncs seguir, no, o posar en tensió aquesta necessitat de que ens cal més sobirania per poder-ho fer. Per això, quan en els moments de molta més agitació popular i ciutadana per el dret a l'autodeterminació i la independència, saps que es feien tantes enquestes i tal, i una pregunta era, vostè per què està a favor de la independència? I una vegada em va tocar a mi. Dic, home, mira, jo estic a favor de la independència perquè Catalunya llavors podria pagar una renda bàsica. Clar que el periodista em fa l'efecte que no es va assabentar de gaire, però bueno, és igual. Però és veritat, mig en broma, mig en sèrio, però efectivament, Catalunya, una de les raons per ser independent és perquè podria finançar una renda bàsica i donar l'existència republicana a tota la població.